40 embarcacions han participat en la 14a cursa de pasteres a Sant Feliu de Guíxols. Aquesta es fa el diumenge abans de Festa Major i és l'acte que marca l'inici dels 5 dies festius a la ciutat ganxona. 40 colles, que algunes més ràpid i d'altres més lent, però totes elles arriben amb un somriure a l'arribada. Bueno, esperem que sigui una tarda sobretot que la gent s'ho pugui passar bé, que pugui gaudir d'aquesta activitat que dona pràcticament inici a la Festa Major. I res, a disfrutar, que és una festa que és de tota la gent del poble, bàsicament. Bàsicament és una cursa on s'ajunten grups d'amics, hi ha inclús gent que són colles de carnaval, que s'ajunten per muntar una embarcació a la seva manera artesana, que s'impulsi per ells mateixos, i competeixen una cursa que va des de la piscina aquesta de Can Rius a l'altra platja petita que hi ha allà. La sortida és a les 6 de la tarda, però dues hores abans, al passeig Rius i Calvet ja comencen a arribar les primeres pasteres. Una cursa especial que els ganxons i ganxones defineixen així. Diversió i feina. Riure, riure molt. Us agrada a tots divertir-ne. Per tot, divertir-se, no? Divertir-se i fer família. Ara. És bogeria, és descontrol, és tot fet a mà, casolà. És lo guai, totes les colles. A mi m'encanta, és com bueno, tornar a viure dintre de la Festa Major aquesta unió i és molt guai, la veritat. Tot i que el nom de la prova la defineix com a cursa, l'ambient a la sortida és del tot menys competitiu. La beguda, la música, els balls i la guerra d'aigua són els protagonistes a davant del Palm Beach. Que els organitzadors siguin els membres de la colla Okechungu fa que les pasteres siguin el carnaval d'estiu a la ciutat. És per això que cada any els participants sorprenen amb les seves disfresses i que fins i tot aquest any ja han participat els Reis Carnestoltes. Home, nosaltres hem de ser-hi a tot, sempre, tot l'any. Teníem nervis igual com si fos la rua, que ho parlàvem mentre dinàvem, però home, és més fàcil, no?, perquè és com més d'estar per casa, però aquí als carrossaires ho han dado tot igual, eh? Fem la volta ganxona pel mar, com ha de ser. El primer any. Que te calles, coño. Que te calles, hòstia. A veure, cada any aquí l'Ajuntament gasta una de calés amb la volta, no, catalana? Doncs nosaltres fem la volta, que te calles, per l'aigua. Vamos, remo! Venim amb l'uniforme de rem para ganar. Aquí som les bombolletes del Freixenet. Anem tots de durat. Una base cultural espanyola bastant... bastant important i doncs ens feia bastanta gràcia, ens agrada molt anar de dorats i de brillantets i sempre cridar l'atenció. I bueno, això bueno, és un tema, una temàtica alegre que no s'ha explotat gaire i... De Barbie, i no tenim, els Kens ens han fet una mica, però tenim moltes Barbies. Per suposar, som unes esponges. Mira, per una tormenta d'idees i va sortir això i hem volgut fer una dutxa i un quarto de bany, bueno, algú que sembli. Vam anar un any de taxistes a la carrossa del carnaval i ens va fer molta gràcia la idea perquè és el joc de paraules també, de taxi. El tret de sortida, el moment més esperat. Hi ha els que van per feina, els que gaudeixen del moment i els que amb prou feines aconsegueixen arrencar sense enfonsar-se. Aquest 2024, la cursa de pasteres ha celebrat la seva 14a edició. Per primera vegada han optat per posar un màxim d'embarcacions perquè la cursa sigui tan entretinguda com sigui possible. Al final, es reparteixen premis i se segueix amb la festa. Hi ha quatre tipus de premis. Hi ha el premi, evidentment, a la que vagi més ràpid. Llavors, després busquem una que és el Titanic, que és potser la pastera que no arribi a lloc, que no arribi bé, que s'enfonsi. Després tenim a la simpatia, que és un premi que el jurat decideix a la patera que més li hagi agradat. I després hi ha la de disfressa. Uns guardons que inciten a que els participants s'esforcin a l'hora d'elaborar les embarcacions. Bueno, jo porto anys veient-la i la veritat és que ja en tenia ganes, em feia il·lusió participar aquest any. I amb la colla de la base nàutica de Sant Pol, doncs ens hem animat i hem muntat aquesta joia. Sí, vaig veure els vídeos i dic, aquí m'haig d'apuntar 100%, que no m'ho puc perdre. Són horetes fins a la 1 de la matinada. Idees, pluja d'idees, molt de treball, molt de suor. Però moltes, bueno, moltes hores de feina, després de la feina. Val molt la pena, et sents molt realitzat ara. Portem tot l'any que no sabem com tot treballar. Aquests, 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 aquests
porta una enginyeria, però, eh? En Xerra és el que treballa tot l'any. Sí. I llavors... tot l'any treballat. Fa 3 anys que sortim. Hem anat cada any ampliant una mica més l'equip i mira, aquest any t'ha sortit una patera una mica grossa. Diumenges així tontos, hem passat un parell o tres de diumenges tontos, anar-ho fent, anar aconseguint el material i anar-ho muntant tot. Però ho hem fet prou ràpid, sí. Tenen clar que l'esforç val molt la pena i envien un missatge a la gent que s'ho mira des de fora. Esteu perdent una experiència que us he d'apuntar ja d'allà. Totalment. Que venga, que se divierta, que esto es, vamos, fiesta mayor y que vengan, que esto es una pasada. Lo guay es que participa todo el mundo, familia, niños, grandes, jóvenes. Esto es lo bonito de la fiesta. La festa que es munta abans, la competitivitat, el anar-se emprenyant l'un a l'altre, al final és el que més es porta, però també a l'hora de muntar-la, fas molt d'equip en el moment de muntar-la. S'ha de viure, és superdivertit, desestressant, i, bueno, i és a l'inici de la festa major, ja, bueno. Sobre la barca, toca remar i també passar-s'ho bé. Salts, pistoles d'aigua i molts riures que es contagien a la gent que els espera a la sorra i a l'espigó. La de les pasteres és la primera tarda de festa. Tots ells, però, asseguren que es deixaran veure per barraques, sigui ballant o sigui darrere la barra. Per engatar-se i riure. I salut. I salut. Menjar, beure i riure. I riure. Passar-ho bé, sortirem a los gegants i, bueno, farem moltes coses. I disfrutant de la jubilació. Sí, ara. Home, anar a diversiones ho farem segur, eh? Però segur que la liem. Però estarem, no ho sé, però que ens veureu, sí. Som fixos, nosaltres. Sí, nosaltres estem a tot el que podem, estem. I sí, del 31 al 4 estarem fent, tinguem barraca de beguda aquí a davant de l'Ajuntament. Tenim barraca a anar ja al costat de l'Ajuntament, on bueno, del 31 al 4 estarem allà cada nit per intentar bueno, ajudar i servir a tothom que vulgui passar-s'hi. Una cursa de pasteres que la ciutat té molta sort que existeixi i és l'encarregada d'avisar els veïns de què comença la festa major.